És ara el torn del doctor Josep Moran, de l'Institut d'Estudis Catalans, professor emèrit de la Universitat de Barcelona, i que, per sobre de tot, m'agradaria presentar com un activista cultural terrible que ens empaita tots i ens obliga a fer coses quan no ho pensàvem. Josep, com vulguis. No és mala cosa, oi? Bé, a mi em toca parlar d'altres aspectes de la influència germànica en el català. En primer lloc, pel que hem parlat del vocabulari, pel que fa a la fonètica, crec que el fort accent d'intensitat que caracteritzen les llengües germàniques ha d'haver influït en la configuració fonètica del català, sobretot, però no únicament, del català oriental. No solament per l'existència d'un fort accent d'intensitat, sinó també perquè aquest accent pot haver contribuït a l'afebliment de les vocals àtones, provocant les caigudes freqüents i les neutralitzacions sistemàtiques d'aquestes vocals. Per això en català hi ha molts mots monosil·làbics d'estructura complexa consonàntica, que a vegades els que no estan habituats a la pronúncia de català els hi costa. Per exemple, una mostra són blocs, clams, drinks, flocs, grills, llecs, mots, nits, nyaps, plets, rots, sucs, bots, xuts, que no són habituals en altres llengües i que fins i tot s'han jugat per fer poesia amb aquests mots. Bé, no és habitual en les llengües peninsulars, vull dir que no hi ha tant nombre de monosíl·labs com a conseqüència de la forta intensitat de la vocal tònica. Vaig ràpid, passo. Pel que fa a la onomàstica, hem de tenir en compte sobretot l'antroponímia, és a dir, els noms propis de persona. Respecte de l'onomàstica personal, ja l'any 1928, un lingüista suís, Paul Ebischer, va assenyalar el predomini d'antropònims germànics en els primers documents catalans que coneixem a partir després de la Reconquesta, per l'època visigòtica hi ha poc. És a dir, a partir del segle IX, X, oi? De manera que assolien les dues terceres parts del total de noms apareguts. Dues terceres parts dels noms catalans en aquest segle eren d'origen germànic. Amb prou varietat perquè durant els segles IX i X almenys, amb un sol nom de persona no hi hagués confusió d'individus. Això, d'altra banda, palesa el prestigi social que assolia el món germànic entre la població autòctona. Però a més hem de tenir en compte que aquest repertori germànic no fou uniforme durant aquest segle. També assenyala Ebischer que els antics noms visigòtics, en ilo, curiosament els femenins eren en o i ila i els masculins en va, cosa que després al llatinitzar-los moltes vegades s'inverteixen els isclus que remunten als segles 7 i 8, com ara Adilo, Quixilo, Quintilo, Quintila, Froila, Vidiscla, tendeixen a ser substituïts per altres de germànics, per d'origen franc. I pels vols de l'any 1000, com Berenguer, Guillem, Ramon, Bernat. Aquests són clarament francs, que van substituir els gòtics anteriors. Després de Paul Ebischer, el lingüista alemany Josep Maria Pil es va dedicar a estudiar aquesta mena de noms en la península ibèrica i va publicar un treball excel·lent, Antroponímia germànica, publicat si algú l'interessa, aquí no podem anar-hi més, a l'Enciclopèdia Lingüística Hispànica. És un treball excel·lent. Ara, ell era, curiosament, era catedràtic de portuguès i es va dedicar més als noms de la península, als noms occidentals, oi? I pel que fa a l'àmbit català, doncs, s'hi va dedicar, sobretot, li va destinar el tema, oi? El seu deixeble, Dieter Kremer, amb la seva tesi Die Germanischen Personen Namen in Katalonien, que és publicat per aquesta casa a l'Institut l'any 1969-72. També Francesc de Borja Moll, és clar, quan estudia els llinatges, recull aquesta mena de noms, els llinatges catalans, perquè són molt abundosos en català, els noms d'origen germànic, cognoms actualment, oi? Sobretot. Posteriorment s'hi refereix al repertori d'antropònims catalans dels segles IX i X. Actualment, sobretot, apareixen noms germànics o bé amb prenoms a través de la onomàstica cristiana,
per exemple, Albert, oi? O Albert, Albert o Bernat, oi? Sants que havien, mira, tenien un origen, nom d'origen germànic i s'ha difós a través de la màgia cristiana. En canvi, amb els cognoms ja remunten com a patrònims als primitius noms únics que hi havia llavors d'origen germànic, com encara Adrover, Bardina, Galí, Isern, Requesens, hi ha molts cognoms. I a vegades és curiós perquè després amb l'evolució fonètica passen desapercebuts, però són d'origen germànic. Per exemple, jo tinc un amic que es diu Guixa, i es pensava que venia de la Guixa. Diu, no, Guixa és de Vítitza. És un nom antic que s'ha mantingut, oi? Diu, a través dels noms patronímics, sí. Perquè fa la cronologia, en el període visigòtic apareixen ja noms d'origen, esclar, no, de tipus gòtic, com, per exemple, Odesín, Sisimir, Èguila, Leovigil, oi? Gomana, Tortosa, cap al final del segle VII, que probablement encara que corresponien a individus gòtics. No sembla que en aquell moment, quan hi havia, estaven separats per la religió, hi hagués interferència d'un món a l'altre. En els episcopologis d'època visigòtica hi figuren els noms dels bisbes arrians, és a dir, gots, Froïscle, Tortosa, Ugne de Barcelona, amb motiu de la conversió de Recaret el 589, i a partir d'aquesta data hi figuren altres noms gòtics de bisbes com Èmila i Laulf a Barcelona, Huitaric a Elna, Sisult i Gàudila, Empúries, Sibaric i Guilimira a Girona, Gomarell i Eusent a Lleida, Afri a Tortosa, Leuberic a Urgell, Gueric i Guisfred a Vic. A més, apareix un nom, Ringilio, gòtic, en la necròpoli de Tarragona, probablement posterior al 476. Són les poques mostres de què disposem, perquè, esclar, la documentació d'època visigòtica és escassa. Hem de remuntar al període carolingi, com ja deia, després de la reconquesta de la Catalunya Vella, en aquest període s'hi manté essencialment el caràcter gòtic de la onomàstica germànica, excepte en els comtats de Pallars i Ribagorça, que depenien directament de Tolosa. Allí ja molt aviat apareixen els noms francs, com Ramon, Bernat, Arnau, però la resta del territori català predomina en els segles IX i X els noms encara d'origen gòtic que mantenen la terminologia de gènere en aquesta llengua. Masculina, Àdala, Ella, Èmila, Escluba, Gàmica, masculins. I amor, Àdalo, Ello, Èmilo, Sínolo, femenins. A vegades en els documents llatinitzats es barreixen les determinacions i a vegades si no és clar, si és un home o una dona costa de discernir de què es tracta, oi? Aquest fet indueix a pensar que es mantingué la parla gòtica, almenys en els primers temps, en un ús domèstic dins els clans o tribus d'aquest origen, perquè coneixien la llengua per formar mots amb arrels diferents, vull dir, i a més la declinació es manifesta. Per tant, no la tenien molt lluny. Als segles IX i X encara entre ells, com els gitanos, que parlaven caló entre ells, oi? Durant molt de temps, oi? Ells devien parlar encara gòtic. Així, els membres de les dinasties comtals catalanes, excepte, com hem dit, Pallars i Ribagorça, portaven noms gòtics en origen. A Barcelona, Vera, Guifre, Mir, Urgell, Armengol, Empúries, Sumario, Sunyer, alguns d'aquests en romà, en cognoms, Suniarius, Sunifred, Dela. Oi? Ara bé, a partir del segle XI ja s'introdueixen noms d'origen franc. Arnau, Berenguer, Bernat, Ramon, alguns dels quals han pervingut, com deia, com a cognoms d'origen familiar o com a noms de fonts pel fet que s'han incorporat al santoral cristià, Albert, Bernat, Ramon. Fixeu-vos la mateixa dinastia dels comtes de Barcelona, que devia ser gòtica en origen, quan arriben a Ramon Berenguer I, ja deixen la onomàstica gòtica, segurament ja devien haver perdut la llengua o la consciència lingüística primitiva, i llavors ja ve la influència franca carolíngia, oi? La que, en fi, s'hi adapten socialment. Els noms propis de persona estan molt, molt arrelats, vaja, depenen molt del prestigi social de les persones que en aquell moment porten aquest nom. Figureu-vos que sabeu quin és el nom més freqüent avui dia al registre civil de Catalunya? És... Com? Bé, l'any passat era... Com es diu aquest jugador del Barça, que és famós? Oi? Leo. Leo. Sí. Aquest any potser ha canviat, sí. Està molt a la moda del moment, Bé...
a partir del segle XI, ja deia, s'introdueixen noms d'origen franc. Després, vaig de pressa, perquè no hi ha molt de temps, si algú vol, aquí hi ha, mira, hi ha una llista de cognoms germànics, tota la literatura que pugui disposar. Pel que fa als topònims, els noms propis de lloc, de caràcter romànic, que presenten components lexicals, alguns d'origen germànic, per exemple, Roques Blanques, és a dir, que Blanc era d'origen germànic, substitueix a Pedralbes, Petres Albes, de blanc brillant, el turó blau, és un topònim d'aquí a Barcelona, de blau, però la major part de noms d'aquest origen provenen d'antropònims, de repobladors de l'època feudal, que es van establir un territori, i això és molt freqüent, oi? Van donar el seu nom al territori, és a dir, nom de les persones que tingueren alguna vinculació amb aquest territori, ja fos de domini o d'establiment abans o després de la Reconquesta. Coromines, que s'ha dedicat al tema aquest dels topònims d'origen germànic, considera que són d'època antiga alguns que acaben en eny, com Gisclareny, Gombreny, i alguns molt transformats, que no, si no tens la documentació antiga no t'imaginaries que fossin d'origen germànic, perquè després l'etimologia popular l'estat s'ha transformat. Però, per exemple, Castell de l'Areny, oi? No, és Castro Adalasindo, Adalareny, Adalareny, oi? I després escriu de l'Areny. I en iu, com Arderiu, Vilar Arderiqui, Escariu, Vilar Escariqui, Guitarriu, Vilar Guiterici, perquè conserven el genitiu. Se suposa que si abans encara era viu el genitiu llatí, devien ser una època bastant remota, probablement de període visigòtic encara. Oi? I per raons lingüístiques apunta també la possibilitat de l'existència de nuclis bilingües romano-germànics, francs i visigots, deducció de gran importància, diu ell, literal, per a la història de la colonització germànica. Això, si voleu, Estudi de toponímia catalana, volum primer, pàgina 43. I explica això. Cal afegir-hi que la relació entre troponímia i toponímia és molt estreta i encadenada. Per exemple, casos de Requesens és el nom de persona que va donar origen a un nom de lloc, és l'Empordà. I després aquí a partir va donar un llinatge, i ara Requesens és un cognom que prové probablement d'un topònim, el qual topònim prové d'un antropònim. Hi ha un encadenament en aquest sentit. Oi? Bé, l'antroponímia germànica és un camp molt curiós, oi? Perquè reflecteix molt bé la mentalitat precristiana d'aquests pobles. Per exemple, Bernat vol dir fort com un os. Fort com un os, os fort. Bern, hart. Perquè l'os era l'animal més totèmic, oi? En el món germànic primitiu, com era el lleó d'Europa, l'animal que no tenia rival, oi? I era el símbol de la fortalesa, i bueno, es va passar a posar en una persona com a avatar d'aquest concepte, diguem-ne. És molt interessant, jo ara no m'hi puc dedicar, però, per exemple, Arnulf ve d'àguila llop, hi ha molts noms d'animals que es reflectits en l'Arn i àguila i Ulf llop. Ulf. Fredenando Ferran, ve aquí, Fredenando de Frede, Pau, i Nando, Audaç, Audaç en la Pau, noms així, corresponen a la mentalitat d'aquella gent. A vegades, entendre aquests noms s'explica molt la mentalitat, o sigui, l'actitud feudal que encara tenien aquest substrat, oi? Tot i que s'havien convertit al cristianisme, així, però que tenien aquest substrat precristià. Bertosendo, verd, brillant, i sent d'expedició, brillant a l'expedició, tenien, oi? Valdomir, audaç, Balt, i Mir, famós, oi? Alaric, tot poderós, oi? Tenen les composicions que feien, oi? A vegades es planteja el primer terme, s'escurça, si era molt llarg, com passa ara, oi? D'una senyora que es diu Auxiliadora, jo la conec, es diu Leoncili, el recursen, i els noms. Però Ata, Vera, Mir, Emmo, gran ampli. I després també es palesen els sufixos aquests, Illo, femení, Tòtila, Úlfila, i Emo, i en canvi en mà són masculins. Per exemple, la vescontesa aquella del Sant Joan de les Abadesses, ara la historiografia catalana diu que era la vescontesa Emmo, la filla Emma, oi? Ella firmava Emmo, no firmava Emma.
Però esclar, que nosaltres hem romanitzat, oi? Adaptat a la nostra... A la nostra... Però ella firmava Embo. Bé, ja és curiós perquè hi ha alguns noms de femenins, això va ser remarcat per Pil, oi? Que correspon a un estrany i molt ideal i femení que s'ha caracteritzat per unes dones guerreres, que surt a les Valquíries, per exemple. Oi? A més de les formes hipocorístiques efectives d'homes a dona, s'incorporen els noms femenins elements baik, que significa combat o batalla. Una mostra d'aquestes és, per exemple, Amalvitja, oi? Una dona, Amal, que vol dir de tribu dels Samals, o Vitja, baik, que vol dir forta en la lluita, oi? Que curiosament aquesta dona ha existit i és la que es va establir en la repoblació el que avui dia és un barri de l'Hospitalet, que és Bellvitge. Bellvitge es deia Malvitge, però com que havia creat allí una... En fi, havia repoblat i havia fet una capella, clar, la mare de Malvitge sonava molt malament. I la gent interpretava per etimologia popular Malviatge. I aleshores, esclar, al segle XIII van canviar a Bellvitge, perquè això de mal viatge era, semblava una blasfèmia. Sí. Era una curiositat. Bé, aleshores aquí el que ja no sembla que valgui la pena d'estendre, perquè això seria tot un curs. Però és interessant, la formació dels noms d'origen germànic que ens han quedat a nosaltres, oi? Que a vegades una criatura li posem, doncs, al meu fill mateix li vaig posar Arnau. Arnau ve d'Arno Alt, vigilant com una àliga. Les àligues eren el símbol, vull dir, Bernat fort com un os, oi? Tenen unes etimologies curioses. A vegades, jo me'n recordo quan era petit, estudiaven la història universal i deien el Rábano Mauro, d'època carolíngia. No sé si vosaltres ja heu estudiat un altre tipus d'història més. El Rábano Mauro, i quin Rava era aquest? Era Raban, que era el nom del corp, que era el símbol de la saviesa en germànic, oi? L'avatar de la saviesa. Per això, com que era un savi, la deien el Raban. Bé, només volia, i per no allargar-me massa, perquè hi ha molts temes a tractar, volia, doncs, en fi, assenyalar alguns aspectes de la importància i de noms propis en català, sobretot perquè fa els antropònims de persona, també els de lloc. Si voleu algun aclariment, podem, perquè això és llarguíssim, oi? Podem després al col·loqui o així, podem parlar-ne. Bé, gràcies.